aquest mes de febrer us presentem el Pituco 2020. És un vi de la zona de Jumilla. Les vinyes es troben a la part nord de Jumilla, que seria a prop d'Albacete. Això seria, si mireu Mediterrani i baixeu, doncs alçada de Dénia, cap a l'interior, d'acord? Evidentment ja no és clima mediterrani, és un clima continental, és un clima més d'interior. Està a 1.000 metres d'altitud, les vinyes, per tant és una zona de grans contrastos, fred-calor, hivern-estiu, nit-dia, d'acord? Com que té aquesta alçada, és un vi que aconsegueix tenir una certa frescor, tot i ser la zona on està, perquè pensem que Jumilla és una zona de molt poca pluja, de molt de sol, de molt de calor, i els vins tendeixen a tenir maduresa, grau, concentració. En aquest cas, és un vi jove, un vi que té una miqueta de bota, però són botes velles, és a dir, de diversos usos, per tant és una bota que ja no aporta sabor. El que ajuda és una mica a generar una miqueta una certa evolució del vi, una certa afinar-lo una mica, però no li aporta sabor, d'acord? Llavors, aquí, per tant, trobarem poca concentració i una certa frescor gràcies a aquesta altitud. Varietat de raïm principal, la Monastrell. La Monastrell és una varietat que dona això, sensacions de fruita madura, fruita negra, fins i tot dolceta. Passa que, com que hem dit que és un vi més fresc, més àgil, aconsegueix tenir frescor. Per tant, notarem sensacions de fruita negra, fruita vermella, amb una punteta d'acidesa, i serà un vi afruitat i amable, d'acord? Temperatura de consum, 16-17 graus, per exemple. No cal que sigui tan fresc, de com a 15, que podria ser una opció en altres tipus de vins, però aquest diríem 16-17, és a dir, fresc. I maridatges, doncs, això, pastes, arrossos, per exemple, un picoteo, doncs podria ser una bona opció. Això és un projecte familiar d'un celler que està una mica més al nord d'on estan aquestes vinyes, però aquest celler té el seu projecte principal, però després ha anat buscant vinyes d'altres zones del territori a prop seu, vinyes que els han agradat, i fan petits projectes paral·lels, i aquest seria un d'ells. I res, espero que us agradi i ja em direu.